Clar, si algú em pregunta de què va aquesta exposició, jo diria que va d'un grup de joves, joves dels anys 50, que van decidir pintar i esculpir d'una manera diferent al que es trobava en el seu entorn. Hi ha una frase de J.B. Foix, el poeta, que diu que els camins es multipliquen allà on creieu que s'acaba la carretera. Eren uns artistes que no es van conformar amb el que era l'art més habitual en aquell moment i van decidir explorar noves vies sense tenir el favor del públic i que es van mantenir ferms. I gràcies a aquesta actitud van diversificar l'art local, en aquest cas el de la ciutat d'Olot.